Jo estava coordinant les donacions que feien moltes empreses de forma altruista aquí a l'hospital i potser la meva experiència o la meva... algo que m'hagi marcat molt era la cara dels voluntaris quan tornaven de les UCIs i les sales Covid d'haver entregat el menjar o les... tot allò que ens portaven de les empreses i que nosaltres fèiem arribar. I ells tornaven contents, feliços, perquè els primers dies sí que és veritat que cap dels professionals de l'hospital s'esperava la nostra visita, però a mesura que anaven passant els dies, quan arribaves amb aquella caixa o amb pa, amb formatge, amb truites, amb pa de pessic, ja t'aplaudien, estaven contents, estaven alegres i per nosaltres, per tots els voluntaris, per nosaltres era el motor de poder continuar dia rere dia en un moment tan incert com el que vam viure aleshores.